Doncs bueno, estem a DeepSalut, estem acabant la formació en comunicació no violenta, han estat 6 sessions introductòries en aquesta eina de comunicació que el que busca és que generem posem la consciència en quin tipus de comunicació tenim i com podem generar formes de comunicació que generin connexió, col·laboració, suport mutu. Llavors, en això centrem el foc en aquesta formació. Les persones que assisten en aquesta formació principalment són persones tècniques d'Ajuntament o persones tècniques d'institucions públiques i doncs, per mi és una gozada poder compartir aquesta eina sapiguent que això pot tenir també com un efecte cadena en la pràctica del dia a dia d'aquestes persones professionals. Aquesta formació és una formació principalment vivencial perquè estem treballant amb el que és la nostra comunicació quotidiana, amb la qual els convido a practicar moltíssim, a participar moltíssim i des de la primera sessió fins a aquesta, que és la 6a, doncs hi ha com un viatge, des del primer dia, que a vegades són cares més de què m'estan parlant, fins a ara ja des d'ahir expressions de ara ja sé, tinc ganes de practicar-ho, això pot generar un canvi molt gran. Llavors, per mi és com acompanyar un viatge que fan les persones que participen. Hem anat molt directes perquè ja teníem clar el què, però al final jo responc a una exigència d'una manera i després la transformació es dona perquè també obre. Doncs mira, el curs de comunicació no violenta a mi m'ha servit tant personal com laboralment perquè sí que és veritat que nosaltres tractem molt amb persones que estan molt vulnerables, nosaltres també som vulnerables i llavors és com fer una aturada en la relació que estableixes amb l'altre per tal de poder pensar de quina manera et vols relacionar amb l'altre, si de manera més reactiva o de manera més tranquil·la o realment vols agafar una connexió amb l'altre per entendre què és el que t'està demanant i llavors puc dir que a nivell laboral de moment encara no ho he pogut aplicar gaire però a nivell personal sí i realment va superbé, va molt bé. Sí, jo trobo que la dinàmica del curs ha estat, la veritat és que molt bé, perquè s'ha barrejat el que és la part teòrica amb la part pràctica i llavors la pràctica també han sigut uns exercicis molt xulos, la veritat, molt bonics. Sí. El que no és fàcil és lligar-ho amb les meves necessitats, perquè al final han escollit la seva. Aquesta conversa te refereixes? En aquest curs m'ha servit per reflexionar sobre la manera com em comunico, tant a nivell personal com a nivell professional. I aleshores te n'adones dels automatismes que tenim, de com ràpidament apliquem el judici o la interpretació i en aquest curs aprenem a posar una altra mirada. Com diu l'Àngels, és un nou paradigma de comunicació. No és fàcil perquè tots funcionem amb el pilot automàtic, però sí que dona moltes eines per millorar la connexió amb les altres persones i la comunicació. Una respiració en el cos, ostres, com està arribant això que m'està dient? Com ho noto? Què sento? Què vull que sàpiga l'altra persona? De tot el que passa igual no vull que sàpiga tot, però sempre estem en context de superconfiança. I estic molt contenta de fer aquest curs perquè feia temps que el volia fer. Me n'havien parlat molt bé i la veritat és que l'estic gaudint molt. Ha sigut molt pràctic, també hi ha hagut teoria i sobretot el bonic és el fet de com pots transformar aquesta eina tan important, que és entendre't amb l'altre, arribar a les persones i sobretot veure on estan. I estic contenta, la veritat és que ha sigut bonic. I evidentment això és no parar de practicar perquè tan sovint estem en relació i contenta. Doncs és important aplicar eines que afavoreixin la connexió en la nostra societat perquè en general hem integrat com a naturals formes de comunicació que encara que la intenció no sigui la de generar dispersió o conflicte, sí que ho generen d'una manera molt invisibilitzada. Llavors necessitem revisar-nos, necessitem revisar la forma que tenim de comunicar-nos.